Què tal, com esteu? Benvinguts al canal de YouTube de la revista Mirall, un espai en el qual analitzem setmanalment tota l'actualitat del Futbol Club Barcelona, especialment centrada en el primer equip masculí de futbol, sempre també amb opinions externes, amb informacions que es poden aportar a col·laboradors habituals, això sí, sempre centrats en el Futbol Club Barcelona. I si parlem d'actualitat, evidentment, avui toca parlar del partit que el Barça ha jugat contra l'Atlètic de Madrid al Camp Nou aquest cap de setmana, amb una victòria després de 2 empats a 0 consecutius. El Barça que venia de puntuar, però de fer males actuacions contra Girona i Getafe, i que per fi ha pogut revertir la situació i mantenir el coixí de 11 punts que el separa del Real Madrid. Un Barça, doncs, que necessitava revertir aquesta situació, recuperar els 11 punts de marge i donar bones sensacions davant d'un dels millors equips del moment, tal com va comentar Xavi a la roda de premsa prèvia del partit, a la qual vam poder assistir. Una roda de premsa en la qual Xavi es va tornar a mostrar clar i contundent sobre el tema de la gespa i dels terrenys de joc, un tema en el qual ell té realment clar que hi hauria d'haver-hi unes normatives més estrictes per tal de no haver de patir el que el Barça va patir a Getafe. Al Camp Nou la gespa és perfecta, és impecable, i així ho hem viscut des del camp. Una victòria del Barça, en gol de Ferran Torres a la primera meitat, que tot i haver pogut gaudir de més ocasions, el Barça finalment s'ha endut la victòria per una victòria a la mínima, com ja s'ha fet habitual al llarg de la temporada. Morata amb el dorsal 19 i Barrios amb el dorsal 24 entren en el lloc de Witzel i Correa.
Aquests són alguns dels moments que hem pogut caçar del partit del cap de setmana. Evidentment no poden aparèixer els gols, perquè si no la Lliga se'ns emportaria al canal i evidentment no és el que ens interessa. Un Barça que en l'àmbit esportiu sembla que ja va rumb a la primera lliga de l'era Xavi, però que a nivell institucional, evidentment, segueix amb el cas Negreira, tot segueix igual, encara immers en aquest cas. Un cas sobre el que tenim una nova opinió realment interessant, com és la una persona, com es va definir ell mateix en l'entrevista que li van fer i que la deixarem aquí baix perquè la pugueu llegir. Una persona apassionada dels mercats i també del Barça. Aquesta persona és Marc Síria, també té el seu espai a la revista Mirall, on col·labora habitualment i on hi diu la seva. I aquesta és l'opinió de Marc Síria al respecte sobre la roda de premsa o la compareixença de la Portes parlant sobre el cas Negreira. La veritat és que ha estat una compareixença, una roda de premsa que s'ha dirigit des de l'emoció, no? La presentació del president ha estat basada més en el greuge que està patint el Barça per part d'aquells que l'únic que volen era destruir-lo com a club, que no pas amb un anàlisi quirúrgic del que és la defensa i l'estratègia del club, que és basada en que són certs aquests informes, que s'ha fet una feina durant tot aquest temps i que, per tant, està acreditada tant la feina com el pagament de la mateixa, comptabilitzada i degudament auditada. Des del meu punt de vista, hi ha dues coses que no hem sapigut transmetre. La primera és la professionalitat en com hem analitzat les proves. No? Jo crec que el president sol, compareixent sol, sense professionals com el responsable compliance, com l'advocat, doncs jo crec que aquí hem estat coixos. Jo esperava una compareixença molt més quirúrgica, molt més des d'un punt de vista legal, molt més, si em permets, professional, basada en l'acusació que hi ha sobre el Barça. Aquesta és la primera part de l'opinió del Marc Síria que esperava més de la compareixença de la Porta, que esperava que fos més quirúrgica, en paraules textuals, i a qui li va faltar objectivitat, a qui li va faltar anàlisi profund, tal com escoltem en aquest segon apartat, en aquesta segona part de l'opinió de Marc Síria. A part d'alguns d'una prèvia defensant aquesta estratègia, després tota l'acusació al Real Madrid i a la Lliga de Futbol Professional, jo crec que no era ni el moment ni l'aforament. Jo crec que el que va dir el president és cert, ho compartim sòcies i socis d'arreu, però la compareixença sobre el cas Negreira era per parlar del cas Negreira. Era per explicar l'estratègia, era per salvar la honorabilitat del club que està per sobre de tots i sobretot per fer una anàlisi empíric de totes les proves. No? Per tant, vam tirar molt d'emoció, vam tirar només d'una sobreexposició del president, que crec que no el beneficia ni a ell ni a la institució, i, per tant, a mi em va faltar una dosi d'objectivitat i d'anàlisi de tota la prova, més que d'un concepte o de conceptes que poden semblar més una cortina de fum que el fet important, que era la defensa de l'honor del Barça i la claredat en la defensa que mai el Barça ha intentat ni ha volgut influir en cap resultat esportiu. I fins aquí l'opinió de Marc Síria, al qual, evidentment, li agraïm la seva col·laboració i, com sempre, que digui la seva a la revista Mirall, on és casa seva, com també és casa de Joan Fontes, més conegut com el Doncast, que també habitualment diu la seva per la revista Mirall, ja es va estrenar la setmana passada, i aquesta setmana també arriba amb una nova informació. Concretament, la informació que avui ens porta Joan Fontes tracta sobre el viatge que la Porta ha fet a Eslovènia
per provar de millorar les relacions amb la UEFA, entre d'altres temes pendents que té amb Alexander Seferin. Benvolguts amics de la revista El Mirall. Aquí, Doncast. Aquesta setmana, un tema cabdal a Can Barça ha estat el viatge dijous passat de Joan Laporta a Ljubljana, la capital d'Eslovènia, per tractar de suavitzar les tibants relacions amb el màxim representant del futbol europeu, Alexander Seferin, president de la UEFA. Entre els temes a tractar hi destacaven el cas Negreira i la possible exclusió de les competicions europees, el més que possible adeu del Barça al projecte de la Superliga i, com no, la més que esperada contractació de Leo Messi pel Barça i el seu impacte com a marca. Laporta prèviament havia fet escala a Londres, on hi té residència el conegut representant de jugadors Pini Zahavi, amic personal del president del Barça que va acompanyar Jan fins a Eslovènia. El fet més remarcable de tot plegat és que, segons hem pogut saber, els mateixos 3 protagonistes ja s'havien vist 3 setmanes enrere a Ginebra, on van tenir una primera presa de contacte que marcaria la pauta per la següent, i on Joan Laporta va tractar de persuadir Seferin amb el seu encant habitual. Fins la propera i salutacions cordials. Doncs aquesta ha estat la píndola setmanal del Doncast de Joan Fontes, una aportació informativa a la qual li agraïm i que porta aquesta informació important a nivell institucional del club, en la qual explica que Laporta, Pini, Zahavi i Seferin ja s'havien reunit a Ginebra prèviament, abans de quedar a la terra del president de la UEFA, d'Alexander Seferin, a Ljubljana, per tal de marcar una mica la pauta de cares a aquesta darrera reunió que ja sí s'ha fet pública pels mitjans, però Joan Fontes ens aporta aquesta nova informació que ja s'havien reunit prèviament al país natal del president de la UEFA, d'Alexander Seferin. Evidentment, us emplacem a seguir Joan Fontes als seus canals informatius, els quals us deixem per aquí baix, de la mateixa manera que us emplacem a seguir el canal de YouTube de la revista Mirall, on hi trobareu setmanalment 2 vídeos com aquest, per aportar una mica d'informació a nivell esportiu, institucional, sobre el Futbol Club Barcelona. Uns vídeos com el d'avui, en el qual repassem la victòria del Barça contra l'Atlètic de Madrid, aportem una nova opinió sobre el cas Negreira i aportem una informació a nivell institucional sobre sobre les 2 reunions de Laporta amb Pini Zahavi i Alexander Seferin. Fins aquí aquest vídeo, ens veiem en pròximes edicions. Fins aviat!